Hola, som l'Oriol i la Laura i venim de la cooperativa Més Educació i aquest estiu gestionarem els casals urbans Baobab que portarem a Baró de Viver i a Bon Pastor. Els casals Baobab tenen una perspectiva comunitària molt accentuada perquè comptem amb tota la comunitat i amb tots els agents educatius del territori per tirar-los endavant. De fet, tant a la prèvia com durant el casal com després, tenint en compte tots els agents del territori, les escoles, els centres cívics, la comunitat educativa, els equipaments i serveis del barri per part de tirar-los endavant. Entenem que és l'única manera de poder generar un vincle positiu que ens ajudi a dotar de més qualitat i de més sentit a aquests casals. De fet, la proposta una mica d'aquesta mirada comunitària de previ i durant ens servirà també per continuar el treball als territoris un cop acabin aquests casals i compartir, diguéssim, totes les experiències que han viscut tant infants com joves i treballar-les durant el proper curs.